respectuosa, sempre va negar que li diguessin poeta, però no perquè no fos poeta, sinó perquè ell creia que era una paraula massa gran per definir-lo. És a dir, aquest tipus de persona que també el definia molt i també crec que era clau en l'entesa. Aquesta és l'origen de la imatge, és a dir, aquesta és la tipografia i era això, el concepte és mala salut de ferro, i són tipografia que és molt sòlida, està basada en una tipografia que es diu DIN, que és una tipografia que a mi m'agrada molt. La trobo molt sòlida, es va també treballar molt en els gruixos de la tipografia i el que vaig crear eren errors o faltes en la tipografia que expliquen clarament aquesta idea de mala salut de ferro. La meva peça com a logotip acabada era aquesta, llavors al seu nom li falten aquests trossos que remarquen aquesta idea de mala salut de ferro, i aquesta és la part aquesta que us deia de numèrica i metòdica que ell tenia. Llavors totes les meves peces sempre estaven acabades amb aquesta part numèrica i tot encaixat en un quadre justificat. L'obra del símbol la vaig treballar a partir de les seves fotografies i de gravats que he anat trobant d'altres artistes, que això li vaig anar trobant totes les característiques seves i una mica accentuades, no? És a dir, per exemple, la punta del nas òbviament és accentuada, però a mi em semblava que era un element gràfic que ens podia representar bé la seva figura i ens la podia potenciar. Les ulleres, òbviament, també eren un element molt gràfic en el seu rostre i també em semblava interessant. Algun retrat en concret? No, vaig treballar amb molts. Vaig buscar fotos, vaig treballar amb diverses. Però retrats d'artistes que han sigut, diguéssim, emblemàtics, retrats així d'esprint? Bueno, em sembla que hi ha un gravat dels Subirachs que és bastant important, però la veritat és que no vaig trobar molta obra gràfica. I les seves fotografies, més que de perfil, eren de cara, però de cara no m'anava tan bé. Em semblava molt més representativa i molt més icònica el seu perfil que la seva cara. Això sí que va ser una arriscada meva, per dir alguna cosa. Potser la cara hi ha gent que interpretaria que era millor. Per exemple, també tenia unes orelles molt grans, que era una cosa que ell sempre deia també, que tenia unes orelles molt grans. Però no em semblava que fos un element que havien de remarcar. Potser la idea de perfil i d'aquesta figura també em podia crear aquest límit entre el blanc i el negre i a mi m'ajudava molt més. Llavors la marca acabada, la meva idea era que fos sempre dintre de la seva obra, és ell qui és negre, sempre és en negatiu, la tipografia sempre va així aplicada en negatiu i ell és el fos, la resta és positiu. Després es van fer una sèrie d'aplicacions gràfiques per veure que la marca funcionava. Això és com fer un codi gràfic i per això fas un manual i vas dient, bueno, la meva gràfica aplicada funciona. I això vam anar fent un nopis. Aquesta és la col·lecció de llibres, que la idea que vaig plantejar és que les portades també tinguessin el rostre, de manera que si està tancat podíem tenir el rostre en la seva obra. Per tant, això potenciava la idea aquesta de col·lecció d'icona que remarcava profundament. Llavors l'interior de la seva obra és dintre del seu cap, és on hi ha els seus pensaments. Per tant, aquest que és l'Aia, per exemple, vaig fer un collage fotogràfic, que era una cosa que també es feia servir molt en aquella època, influït també pels moviments artístics, però és una cosa que realment es feia servir bastant. I em va agradar també aquesta abstracció de l'obra de l'Aia, que és una de les seves obres més de jove, quan ell escrivia prosa.